Per Ram de Trot, es van complir els pronòstics al Gran Premi de Velocitat disputat ahir vespre a Son Pardo. El favorit, el cavall francès Starter d'Urrip, amb en Toni Tour, el cabriol, es va imposar. Era una prova sobre 1.600 metres dotada a 9.000 euros a repartir entre els 7 primers. Els darrers 500 metres va ser un mà a mà entre The Chain, Sumulú i Starter, com dèiem, d'Urrip. Finalment va ser el cavall entrenat per Jaume Tauler, Starter d'Urrip, regnes d'Antoni Tour, qui es va imposar destacat amb un temps d'un minut, 13 segons, 7 dècimes. Segon ha estat The Chain i tercer, Sumulú.